al terme de Vinaròs la senyalització informativa de l'antiga Nacional 340 i la nova variant està creant certa confusió entre els conductors, sobretot de fora de les nostres comarques. En aquest sentit, hem de dir que a Vinaròs, junt a la rotonda de l'antiga carretera, el panell informatiu indica com arribar fins a Morella i Saragossa. Mentres, tal com podem comprovar en el panell informatiu que s'ha situat a la nova variant tot just abans de deixar la Nacional 340, s'indica com anar cap a Vinaròs i Saragossa, per lo que no apareix el nom de Morella, fet que està creant confusions i despistes per part dels conductors que aquests dies de Nadal i Reis volen anar a Morella i utilitzen per primera vegada la variant i es troben que el panell informatiu de Morella no apareix, per advertir-los l'anada al municipi. Però una vegada deixada la nova variant, sí que apareix abans d'agafar l'entrada de la rotonda de la Nacional 232 els noms dels municipis de Morella i Saragossa. Quan hi ha des de la mateixa via, es deuria de fer la indicació oportuna abans de deixar-la, com a pas previ informatiu a la fi d'evitar algun que d'altre despiste, confusions o fins i tot accidents. I és que són nombrosos els conductors que per primera vegada utilitzen aquesta artèria que s'estan queixant arreu de les nostres comarques. I recorden que des de sempre a Vinaròs, com a nucli important del nord de Castelló, s'ha posat la indicació abans de Morella i després Saragossa, tot sabem naturalment, que per anar a Saragossa des de Vinaròs es té que passar per Morella, però la indicació de la ciutat de Morella sempre ha estat des de Vinaròs i en aquesta ocasió al pareixer Foment li ha tret importància al municipi dels Ports.